Martí. Bon dia i bona hora. RAC 1. Notícies. Dani Cortés. Bon dia, són les 12. Badalona s'encamina cap a una moció de censura per fer fora Xavier García Albiol. L'oposició comença avui els contactes per pactar un govern alternatiu després que l'alcalde hagi aparegut als papers de Pandora. El PSC i Guanyem Badalona confien que arribaran a un pacte. El socialista Rubén Guijarro ja es postula com a alcalde i Guanyem demana formar part del nou govern. Cés Giró. Guijarro assegura a Ràdio 4 que avui comencen unes negociacions amb prudència sense fer gaires escarafalls i evitant posar terminis i expectatives. És la recepta per les negociacions que l'haurien diu de portar a ser el nou alcalde de Badalona. Assumiria aquesta responsabilitat, com dic, per responsabilitat, per dignitat i per la bona imatge de la ciutat, perquè tinguem un projecte i no deixem de fer caure la ciutat en el circ, amb l'esperpent i amb la corrupció. Des de Guanyem Badalona, Dolors Sabater assegura a RAC1 que ells fa mesos que mouen fils per un canvi i agraeixen el pas endavant del PSC. Ara bé, demanant formar part del govern, sigui fent tàndem amb els socialistes o amb un govern de front ampli amb la resta d'oposició al Biol. Un lideratge compartit de Guanyem i PSC, que tinguin un pes en aquest nou govern, que hi hagi un exercici realment d'entesa, de confiança. Crec que si això, que era el més difícil, s'aconsegueix, jo crec que la resta d'organitzacions s'hi sumaran. De moment, el Biol ha carregat a Twitter contra els dos partits, els acusa d'haver destrossat la ciutat de 2015 a 2020 i de tornar-ho a intentar amb aquesta moció de censura. Víctimes del terrorisme creuen que el perdó d'Arnaldo Otegi és un pas endavant i que tranquil·litza moltes famílies. Nuri Manzanares, que va perdre els dos fills i la germana a l'atemptat a l'Hipercor de Barcelona, veu positiu el gest de l'esquerra Berzale, però ha admès en una entrevista al Món a RAC1 que ella no podrà perdonar els terroristes. He seguit vivint amb això i tot, però perdonar una bestiesa com aquesta, pues no, jo crec que no es pot perdonar. Fa 10 anys ara que van deixar de matar. Jo, per aquesta part, m'alegro perquè són 10 anys que saps que ja ningú passarà el que tu has passat. Manzanares ha denunciat que gairebé 35 anys després de l'atemptat d'Hipercor, l'Estat no la reconeix a ella i al seu marit com a víctimes del terrorisme. El motiu és que ella no era al supermercat el dia de l'atac. La policia ha desallotjat les víctimes per la intoxicació de l'oli de colza que volien transmetre en directe el seu suïcidi des del Museu del Prado de Madrid. Un grup de persones malaltes per aquesta intoxicació s'han tancat aquest matí davant del quadre de les Menines de Velázquez. Exigien al govern espanyol que els escoltés i fes cas de les seves demandes. Els acusats per la mort d'una nena a la piscina de Ripoll han acceptat aquest matí al judici la responsabilitat en l'ofegament de la menor a canvi de no entrar a la garjola. Han pactat amb el fiscal i la família de la criatura penes d'un any de presó i 166.000 euros d'indemnització, el que demanava la fiscalia. Girona, Bàrbara Julbe. Fiscalia, acusacions i defenses han arribat a un acord, cosa que ha evitat el judici. Els acusats han reconegut que la menor va morir ofegada perquè van desatendre les seves funcions. Com que cap d'ells té antecedents, no hauran d'entrar a presó. Tampoc els inhabilitaran per treballar com a monitors i socorristes o per dirigir instal·lacions esportives. El pare de la petita ha remarcat que per ells era molt important que els processats reconeguessin la negligència. Els fets van passar el maig del 2017, feien al curset quatre monitores i una de les quals va assumir també funcions de socorrista, però a l'hora de l'activitat conjunta va marxar. Una professora de l'escola va adonar-se que en el banc on els nens havien deixat les coses de la piscina hi havia el barnús i les xancletes de la petita de 4 anys. La nena va aparèixer surant a la piscina sense pols i no es va poder fer res per salvar-li la vida. I ara els esports. Amb l'Albert Pedrol. El Barça i el representant d'Ansu Fati, Jorge Mendes, han arribat a un principi d'acord per la renovació del davanter de 18 anys fins al 2027. Segons ha informat Mundo Deportivo, el director de futbol del club, Mateu Alemany, ha viatjat en aquestes últimes hores fins a Porto per tancar la renovació que serà per aquesta temporada i 5 més. Tal com ja hem anat explicant a RAC1, la idea del club és fer oficial la renovació d'Ansu abans del clàssic contra el Madrid d'aquest proper diumenge. Precisament l'equip de Carlo Ancelotti jugarà aquesta nit a les 9 al camp del Shakhtar Donetsk, en el partit de la tercera jornada de la fase de grups de la Champions. A la mateixa hora també es jugaran, com a partits destacats, un Atlètic de Madrid-Liverpool i un PSG a Bruges. Els tres partits en directe a RAC+1 des de 9:15. I abans, a 6:45, el Manchester City de Pep Guardiola jugarà al camp del Bruges. Tots els partits es podran veure a Movistar Liga de Campeones. Més coses, el tenista i número 1 del món Novak Djokovic ha tornat a negar-se a dir si està vacunat o no en una entrevista en el mitjà serbi Blik, en què també ha dit
que no sap si participarà en l'Obert d'Austràlia del gener que ve, després que el govern australià obligui els no vacunats a fer quarantena quan entrin al país. I un últim apunt en bàsquet, la penya s'estrena aquest vespre a les 8 a l'Eurocup, la segona competició europea després de l'Eurolliga. L'equip de Carles Duran, que l'any passat va arribar fins als quarts de final de la competició, debuta a la pista del Trento italià en un partit que es podrà veure a DAZN. El secret d'aquest gran dia, bona cuina i companyia, moments, moments, hi ha moments que són per sempre, tots plegats gaudint alegres, moments, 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 moments. I pel que fa al temps, durant la tarda hi haurà alguns núvols a la costa i al prelitoral i no es descarta algun ruixat aïllat entre Barcelona i Tarragona. A la resta, el sol es combinarà amb bandes de núvols prims, l'ambient tornarà a ser càlid amb temperatures d'entre 20 i 25 graus de màxima o per sobre a les Terres de l'Ebre. Això és tot. Més notícies a la una i a RAC1.cat. RAC+1. Aquest dimarts la Champions masculina juga a RAC+1. Des de 8:45, tota la jornada europea amb el Shakhtar Real Madrid, l'Atlètic de Madrid Liverpool i la resta de partits. Segueix en directe la nit de Champions amb Jaume Molló, Damià López, Gerard Ballera i els comentaris d'Albert Blaya. Aquest dimarts la Champions masculina juga a RAC+1. Ciutadans de Catalunya. RAC1 presenta un programa basat en fets reals amb els Òscars. Aquí comença la competència. Bon dia a tothom des de la planta 15 al vell mig de la Diagonal de Barcelona. Benvinguts a la competència, en programa d'humor basat en fets reals. Són les 12 i 7 minuts. Òscar Andreu, bon dia. Bon dia, Òscar Dalmau. Si us acabeu de llevar, heu de saber que... De seguida parlem de García Albiol. Se'n va o no se'n va? Un moment, també parlarem del possible retorn de Convergència. Se'n va o no se n'ha anat mai, Convergència? I de les disculpes d'Arnaldo Tegui a les víctimes d'ETA, el que s'ha batejat com la declaració del 18 d'octubre. Ah, mira, la declaració del 18 d'octubre. Sí. Sembla que fos ahir, eh? És que va ser ahir. Sap de què parlo? Perquè, no, clar, no. Doncs si no sap de què parlo, per què interromp? Pues les de la declaració aquesta, el 18 d'octubre. Jo, a mi, les úniques declaracions que m'interessen són les del Marc Ribas, del joc de cuines, on explica la seva rutina de peses diària. Això sí que és interessant. Bueno, doncs no parlem de Marc Ribas, sinó d'Arnaldo Otegi. Doncs ho sento, però la cuina basca no m'interessa. Bueno, és que no és cuiner. A la Grignano, una mica. La Grignano sí, perquè fa receptes que les pots fer a casa. Libritos de l'Homo. Molt bé. Però quants anys porta fent Libritos de l'Homo, al Grignano? Bueno, és que és una tècnica, l'arrebossat. L'arrebossat és una tècnica, efectivament. Sí. Molt bé, deia que... És igual, el cas és que ahir Otegi va demanar perdó a les víctimes d'ETA dient que la violència no s'hauria d'haver produït mai. Sí, perdoneu una pregunta. Vosaltres com us ho feu per diferenciar un basc d'un altre? Què vol dir? Home, són tots iguals. Però, els bascos són els xinos espanyols. No, aviam... Acaba de fer una triple pirueta racista, diria. Però... Sí. Ha donat la volta al marcador i és un comentari totalment acceptable. No, no ha arribat. Hi ha dos tipus d'home basc. Que... O és delanter de la Reial Societat o és membre d'una societat gastromònica. Però, una de però dos. Què diu? L'home de la societat gastromònica té una panxa considerable, una panxa esfèrica, una panxa treballada, i el delanter de la Reial Societat, no. Encara. Bueno, ara en parlarem de tot plegat i també del WhatsApp, que torna a canviar les condicions en l'ús de l'aplicació. Si més no, això ho vam llegir ahir, perquè tinc la sensació, tenim la sensació a la redacció, que aquesta notícia surt un cop per setmana. Home, no em diguis que trauran l'opció de passar els àudios a càmera ràpida, per favor. No ho toquen. És l'única manera de sentir els àudios que m'envia la Pilarina de 10 minuts o 12 minuts, eh? Sí, els podcasts que envien les amigues i els amics. Escolta, això és l'invent més important des que es va descobrir la depilació làser, eh? Per cert,
Marc, que no entenc com l'inventor de la làser no té el Premi Nobel, ja, que li haurien de donar de la física o química o de les dues. De lo que sigui, de la bellesa. O de les dues. La bellesa, física, Premi de bellesa. Sí. El tema és que si no acceptes les noves condicions del WhatsApp, que t'apareixen al mòbil, perdó, abans del 6 de novembre, no podràs rebre ni enviar missatges. No! Però què feu? Pots trucar, pots trucar. Però qui truca amb WhatsApp? Accepteu? Qui truca? Home, qui truca? Jo truco. Qui truca? Perquè va pel wifi, si així no gasto... Gent que truca no gastes telèfon, wifi. No gastes telèfon. Però abans de trucar pel wifi has d'avisar unes 17 vegades, et va bé si et truco sí, però segur que et va bé ara. Doncs ara et truco. És que això, jove, no sabem ara. Els boomers no... Truqueu a la primera de canvi, però això és una agressió, oi, Noelia? Home, no sé si em diria agressió, però no fa il·lusió quan arriba. No fa il·lusió quan et truquen. A vosaltres tampoc us feia il·lusió, però no ho dèieu. Nosaltres, els joves, hem trencat aquest himen de la il·lusió. No, m'he equivocat. Bueno, escolta, però accepteu que sortiran acceptar o rechazar? Sí. Acceptar? On s'ha d'acceptar? Sí. Cal jurar alguna cosa? Porta'm una Bíblia i un crucifijo. No cal jurar. Que la portis, et dic. Que no. Jo, Angelines, alias Pits de Mató. D'on surt aquest any? Juro solemnement que accepto les condicions del WhatsApp, siguin quines siguin, sí, i juro que mai llegiré el que estic acceptant, sí, i signant. I que, en tot cas, ja me queixaré després, quan hagi venut la meva ànima al diablo, sí, ja faré i un post. M'hagin tret tots els calés. Ja faré un post. O... Exacte, ja faré el que sigui. Fin de la declaració jurada. De tota manera, crec que no va així, no? No, en tot cas, les noves condicions del WhatsApp regulen l'ús comercial que se'n pot fer d'aquest aplicatiu, i també es diu que en aquestes noves condicions que els menors de 16 anys no podran fer servir el WhatsApp si no és amb el consentiment dels seus pares. Compte aquí que aquest no és un tema anodí, no gens menys. No és un tema anodí, això és Anton Pazos de Vieira, expert en tecnologia. En noves tecnologies. Bueno, ja no són tan noves, no? O sigui, hi ha bueno, un punt... Bueno, depèn d'on marquis el punt temporal. Sí, m'exalta el nou i m'enamora el vell. Jo també foix. Val, molt bé, no es faci mal, ha estat a punt de lesionar-se, la llengua. Noves condicions de WhatsApp, és la pregunta. Què, canviarà alguna cosa? M'omple de joia i confort en l'esperit que em formulis aquesta qüestió, home, de pregunta. Què dir de les condicions de WhatsApp que no s'hagi dit abans? No? Què s'ha dit abans? Perquè... Pues ara no te sabria resumir. Va, però amb anterioritat, WhatsApp, tant WhatsApp com el Facebook, l'Instagram, que són tots de la mateixa empresa, com sabreu... Efectivament, neix que, tot del mateix òvul. Que si un dia la persona perd la clau de l'empresa, no es pot entrar, això ja ha passat, d'entrar, de no poder entrar a l'edifici físicament. Gent picant els vidres de Facebook per intentar entrar. I que saltin les alarmes i que et matin uns robots en forma de bossa. Sigui com sigui, et feien acceptar unes condicions per vendre les teves dades a tercers i fer-les servir amb finalitats comercials. Això s'explicaven, sí. No fumis. Home, deixes esma perdut, Però això... De pasta demoniato. Però això és gravíssim. Bueno, és un atemptat a la nostra intimitat. Sí, com clar. Quan envies la foto dels teus genitals a una persona desconeguda a través d'un DM d'Instagram. Sí, bé, bueno, això sí. Què hem de fer per protegir les nostres dades quan ens demanin que acceptem les noves condicions d'ús del WhatsApp, per exemple? Esperava aquesta pregunta, tenia la resposta preparada. Tres passos senzills. Endavant. Un, desinstal·leu totes les aplicacions del mòbil. Això ja, per molta gent, començant per mi, ja no, o sigui, no sé com funciona. Apretes. Prems molt fort la pantalla. Fins que ballen totes les aplicacions. Fan una dansa delicada. Tremolen. Però coordinada, És Lord of the Dance de les aplicacions. Efectivament, tot és alhora. Allò que surt una X a dalt, que suposo que allò vol dir tancar o esborrar-les, però queden esborrats. És a dir, el que tanques no és el... O sigui, el fi... S'esborra tot del mòbil, a no ser que ho agafin els Mossos d'Esquadra de Crims, que recuperen fotos... Perdut, tot el que s'ha esborrat, tots els xats de WhatsApp, tot això, a crims ho recuperen i t'empuren. Vídeos de l'avi arbejant, també. O sigui que si mai necessito que em recuperin alguna cosa, he d'anar a la redacció... A Mossos d'Esquadra. No, has d'anar a Mossos d'Esquadra. Pensava que havia d'anar a crims. Has de cometre un crim, llavors que et detinguin, però pots passar molts anys a la presó, però amb el mòbil intacte. Això s'hi van fer a la Rosa Peral, i a l'Albert, això, els van enxampar per aquí, per coses que havien esborrat, es veu que no es van estar emborrades, Sí, estem explicant, efectivament, com protegir les nostres dades. Passos senzills. Tres passos. Sí, el primer és... Desinstal·leu totes les aplicacions del mòbil. Sí, dos, agafeu el mòbil, un martell i piqueu fort fins que el vidre de la pantalla quedi tan esmicolat com el banc ondulat preciós del Parc Güell. Meravellosa obra gaudiniana. Gaudiniana, jo diria jujoliana. Sí, estem parlant del trencadís. Estem parlant efectivament, trencadís a la pantalla del mòbil. El que alguna gent diu el trencadits. Ahà, trencadits. I tres...
tireu el mòbil al vàter. Ah. Si no hi baixa, tireu-hi a sobre molt paper perquè faci de tàpic cap avall. Eh? Molt bé, però així no podem fer servir el mòbil mai més. Bueno, així no us robarà ningú les dades mai més. I això, sí, ara mateix, això és el més important. És el més important. Molt bé, protegiu-vos, llenceu el mòbil. Protegim-nos. Protegeix-te. Sí. Protegim-nos. Molt bé. Aquest lema que ha estat totalment improvisat, com de fet... Com s'ha notat. Com s'ha notat. Jo crec que s'ha notat. No calia especificar, no calia subratllar, no calia... Ho tindrem en compte. Moltes gràcies a Sant Anton, que vagi bé, perquè avui a la competència també parlarem de vi. Parleu del Lambrusco. No, de vi. El millor vi de tots. Un Lambrusco rosadet. Ja sabeu què diu la dita, no? No, no, què diu la dita? Si vols tastar el meu peixet, convida'm a un Lambrusco ben fresquet. No crec que això sigui una dita. Jo no la veig recollida en cap volum de Joan Amades. És una dita meva. No, ja. En tot cas, no parlarem del Lambrusco, parlarem de denominacions d'origen, perquè hi ha un pollastre, hi ha un sidral considerable. El Tribunal Superior de Justícia ha investigat una empresa perquè falsificava etiquetes d'ampolles de vi. Ui, sí. Sí, es tracta de l'empresa Reserva de la Tierra, de les Borges del Camp, que presumptament hauria col·locat etiquetes falses a les seves ampolles i hauria venut vi com si fos, falsament, del Priorat, Montsant o de la Terra Alta. Déu, això no se pot fer, va parir, hòstia, pops d'aigüera. Un moment. Tranquiles de vàter. Sí, un moment. Desustanciat. Un moment, senyor. Bocalatges. Sí, Salvadoret de Calvajó, bon dia i bona hora. Què li passa si... Com que què me passa? Que ara tinc los tripons piens. Mm-hmm. Que me teniu fart. Mm-hmm. Que sou més curts que el coll d'un pingüino. Sí, podria concretar una mica més si no li sap greu. T'ha fet gràcia o què? He vist el pingüí en qüestió i he vist efectivament que allà falten unes vèrtebres que en un moment donat la natura va creure que no eren necessàries. No? Va ser Fernando Alonso també. Va passar amb els pingüins i amb determinades persones, però efectivament. Això va bé perquè els pingüins tenen fred i llavors quan tens fred el que fas és encongir el coll. Clar, i el que t'estalvies en bufandes, clar, no les necessites. Ja Fernando Alonso li anava molt bé per les G's. Tu saps el que és la G? El G? No, això és el del plaer, que s'ha de buscar. I què és la G? La G és la força de la moguda que quan tu dones voltes a l'Skylab, per exemple, o a un tio vivo, imagina que es torna boig als cavallets de la fira, se torna boig, te provoca una força brutal, centrífuga i centrípeta, que te podria arrencar el cap del cos. Val? És això. Pot ser que la G es refereixi a la força de la gravetat i que, per tant, siguin dues vegades o tres vegades la força de la gravetat. És el que jo deia. Molt bé. Correcte. Fins aquí, humor i ciència. Si tu pilotes un caça, millor no tenir coll. I un fórmula, perquè la G que es produeix en el teu cos quan agafes un rebord... Queda clar la G, que et pot saltar el cap. Per tant, si tu poses un pingüí a Indianapolis, guanya. I sense bufanda. I a Montmeló. Per això a Montmeló no es deixen entrar, perquè conduint són els millors. Especificat, clar, està prohibit. Prohibit gossos sense corretja, amb un meló i pingüins. Amb guants, perquè és com el pingüí ha de tenir guant perquè hi hagi tracció al volant. Sí, clar, si no relisca. Aletes, pobret. Aniria recte. Perquè a la xicant. A la primera corba ja molt estampat, ràpid. Ja està vestit per l'ocasió, també. I no dieu res de les seves articulacions, de les extremitats inferiors, que tenen el genoll i el turmell massa a prop. Clar, també. Anava cordossos. La tíbia, i peronés són molt curts, massa curtets, llavors sembla que caminin com si portessin els calçotets a retaló, a les calces. Ja pot ser. Perdoneu, estàvem parlant d'aquesta empresa que ha estat denunciada per posar etiquetes falses. Presumptament, de vi. Podria concretar una miqueta més lo del vi, si no li sap greu. A fer de listo, això de la denominació d'origen, que l'han falsificat, que sembleu, pareixeu Bardanos, que no trauríeu un ruc d'un sembrat, hòstia, que no teniu coneixement. No, de vegades és difícil treure un cotxe d'un sembrat, que és on ens ha portat determinades aplicacions. Deia, què li passa a vostè amb les denominacions d'origen? Pues que esteu estim al parlant d'una gent que ha falsificat unes etiquetes. Un tros de paper. Sí. I què? Què passa? I no em miris així que t'empaitejo, ets tan cirilleta que te fot allà els collons. Bueno, falsificar etiquetes i vendre productes com si tinguessin denominació d'origen, crec que és un delicte. Hòstia, un delicte, diu. Los pijapins, tu penseu que tot el món és orégano o què? No. Què te penses, que no els hi poso jo etiquetes falses als meus mullareros? Home, això no cal que ho... Primer, no cal que ho faci... Denominació d'origen de la franja, posa. I los compro tots a Almeria. Bueno, i... Vostè... Posa allí, préssec de calanda. I poso. Sí. I colen com de calanda. Ja, però a calanda... Tu hi fots pressic,
però de Vilanova de la Franja. Sí. Te'ls paguen a 10 cèntims lo quilo. Sí. Fots préssic de Calanda, sí. Te'ls paguen a 15. A 15, val. Ojo, sí, eh? És el més preuat, sí, ojo, sí. La diferència. És a final de temporada. I... Molt bé, doncs, felicitats. De tota manera, vostè ja no cultiva préssecs? Entenc que vostè ja ha deixat de cultivar préssecs perquè no li surt a compte o què passa? Jo faig les etiquetes. Sí, fa les etiquetes. Jo tinc lo socio, lo del costat, lo tros del costat, lo té plantat, tot té de mullarereres, i fa los mullareros ell, jo faig les etiquetes. Molt bé. És una màquina d'estes de Dimo. Sí, que, i posa posa Calanda. Pots escriure tot el que vulguis. Eh? Mare de Déu, molt pots bé. Posar Calanda, pots posar el que vulguis. Una novel·la. Bueno, pots posar el que vulguis, però un altre... Soplegaites, per exemple. Sí, però soplegaites on seria. És un bon nom de dia. Si els produïssis tu, te'ls fotria. On vol anar a parar? Bueno, vull anar a parar que jo ho compro tot. Llavors etiqueto segons el que estigui més de moda. Al meu tros hi he posat una piscina, que ara és la piscina municipal. Cobro 30 euros l'entrada i estic jo de socorrista, que si algú se tire de cap, doncs no l'aviso. Li disparen l'escopeta, que més... A la cama, eh? Que més directe. I no torna a saltar mai de cap, mai més. Ni enlloc, mare de Déu. Bueno, la qüestió és fer negocio. Sí. I ara, perdonem un moment, que he de fer un bando, un pregó d'avís als veïns. Ja sabeu que jo en l'Arguacil hi tinc uns negocis, també, eh? Bueno, sí. Va. Sí. Atenció, sí. Missatge a la població. Missatge institucional. Institucional. Que me l'ha passat l'Arguacil. Vale. Bueno, l'Arguacil seria jo, sí, l'alcalde. L'alcalde, molt bé. La part de l'alcalde. Atenció, avui a les 5 de la tarda a la plaça l'Ajuntament vindrà lo José María Lanteniste. Ah. Si lo vostre televisor no se veu bé, José María Lanteniste. També us ajudarà a buscar a quin rincó de casa vostra i teniu més cobertura pel telèfon o mòbil. Però amb una branca, o és un zaorí de... Recordeu, vau fer el canvi de la televisió analògica a la TDT? Potser per això us pareix que tots els programes de la TV3 són temps de neu. Us demaneu-li a José María, l'anteniste, que t'us passe per casa a arreglar-vos-ho. Sí. També pot passar que si no veieu bé la televisió, no sigui problema del televisor, sigui problema de la vostra vista. Sí, aneu a l'oftalmòlogo. És un altre, ja vindrà un altre dia. Juan Carlos l'oculista, ja vindrà un altre dia. Un altre dia, molt bé. Però avui, a les 5, José María l'anteniste. Molt bé. Jo ja t'us ho he dit. Gràcies, Salvadoret. Fins aquí el missatge institucional. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Avui molt bé. Avui també parlarem del judici per la plataforma Castor, que va provocar de retrèmols a les Terres de l'Ebre. Així m'agrada, no?, que parleu del sur de Catalunya quan hi ha desgràcies, no? Que si hi ha terremotos, si hi ha inundacions, a veure si arriben els aliens a Benifallet, i quan aterri un omni a l'Ajuntament de Benifallet, llavors ens en parleu també de Benifallet. Bueno, si hi ha alguna... Tot que ens demana pas la Noelia Caranetzi, bon dia. Bon dia, us agrada... Aterrat un omni a Benifallet. Sí, a Benifallet. Pensava que et referies que jo era un alien, en fi. Ah, no. Us anava a preguntar, us agrada... Podria ser, els aliens són alts, fan 2 metres com ella. Prou ja, de ficar-se... El primer dia que et vaig veure vaig pensar una selenita. Prou. Què és una selenita? No sé si ho sé, jo ho sé, és un habitant de la Lluna. Aleshores, sí, de Selene. Que Selene... Bueno, escolta... Sony i Selene, no? Et passa, Noelia Caranetzi? Sí, perdona, sóc aliat. Endavant, perdona. Sí, exacte. Us venia a preguntar si us agrada Setangana. Molt. I la Nati Peluso? També. Les dones també poden fer música moderna i atrevida. Això els aliats com jo, doncs, ho tenim claríssim. A tu t'agrada la Nati Peluso? Sí, a mi sí. Ah, sí? Doncs si t'agrada tant, diguem 3 cançons a seves de Nati Peluso. Mira, crec que qüestionar-me i posar-me a prova no és molt aliat per part. Era, sí, és que, clar, broma. Estic fent una crítica. Ah, sí? Fa això, no? O sigui, jo m'estava posant... És cert... És sàtir. Bueno, és una de les tres coses. Bueno, ironia, sarcasme o sàtira. Pots callar? Sí, quan surt malament sempre és la tàctica. Era ironia, era sarcasme... És veritat, jo volia dir broma. Això. És posar el mirall davant... Un genèric, digues, era broma. Era broma, i es posava davant el mirall de les mancances. Sí, explicar-me les coses com si no les entengués tampoc és una cosa d'aliat, exactament. Pues una cosa, callar és d'aliat? Sí. Vale. Pues dono una dada divertida i ja callo. Divertida de què? De Setangana. Què n'has de dir? D'aquest artista que se fa dir al madrileño. Pues donaré un fun fact, que és divertit fet. Un fet divertit, la traducció al català, correcte. Que sabíeu que Setangana... Una dada.
divertida. Sí. Sabíeu que Setangana en realitat es diu Antón Álvarez Alfaro? Hòstia, doncs normal que per fer música es busqués un altre nom, no? Antón Álvarez Alfaro és nom de crític de cine. Sí. O de persona que sap com agafar un fusell de salto. I Daddy Yankee, sabeu com es diu en realitat? Ramon Luis Ayala Rodríguez. Bueno, escolta, no obrim ara no aquest meló. No ho espatat gaire, eh? No obrim ara aquest Ramon meló. Ramon Luis! Sí, sí. Así me gusta la gasolina, Ramon Luis. Ramon Luis. Què ha passat amb Setangana i Nati Peluso? Doncs ells dos van gravar un videoclip a la catedral de Toledo i abans d'ahir es va fer un acte de conversió, reparació dels pecats i purificació. Un exorcisme, no havia de fer. No exactament, no exactament. És una mena de neteja de karma versió cristiana. Ah, val, el mateix però amb ninots diferents. Molt bé, perfecte. Val, això ha passat dies després del llançament d'aquest videoclip d'un tema titulat Ateo. Una cosa, Ateo, es deia? Sí. I a la catedral ens va fer sospitar que demanessin permís per gravar un videoclip d'una cançó titulada Ateo dins una catedral? Jo crec que a l'hora de demanar permís no van especificar el títol. O potser es van confondre i els de la catedral van pensar, mira, vindran a gravar una pel·lícula d'Ateo. Ateo va a la catedral, per exemple. Ateo va de la catedral, se fa cap allà, molt petit. El bisbató. No. Això existeix a Montserrat, te pots fer... Perdona, igual. És igual, sí. Recordem que el videoclip en qüestió, Setangana i Nati Peluso ballen bachata dins la catedral i en un punt el cantant madrileny estira dels cabells a la cantant argentina. Molt trencador. Quina dona cuqui no ha tingut la fantasia que un madrileny o alfa l'agafi dels cabells i l'encasti contra el confessionari. Això no passa cada dia a Catalunya? Que original el videoclip, barrejar església i sexe, molt trencador. Molt trencador és el que jo deia, això de barrejar sexe i església només s'ha fet uns quants milers de cops, tan trencador que la Madonna ho va fer fa 30 anys, que fins i tot hi havia un sant negre, bueno, pues hi ha uns quants. Escolti, però... pues a mi me sembla que fa falta visibilitzar més aquest sexe d'agafar dels cabells i aquestes coses. Bravo pel Setangana i la Nancy Pelusa. És Peluso i Setangana, però bueno, ja a mi està. El videoclip em recorda una nit que vaig sortir de juerga amb la Pilarín, la Conchitín, l'Amparín i la Consolín, que vam anar a una discoteca i vam acabar entrant en una habitació fosca. Mentre buscàvem el lavabo, primer ens pensàvem que era el quarto de la neteja, però el que hi havia per allà penjant no eren escombres i draps, ja m'enteneu, eh? El que hi havia allà era... No sé el que era, deixi-ho estar. Sí, per cert, Jean-Paul, t'hem de fer, hi ha un oient que et fa una esmena sobre el tema dels pingüins que has comentat abans. És que sou uns indocumentats. Què ha passat? Doncs un oient que es fa dir No Cardem, a Twitter, en diu a la competència, us equivoqueu totalment, els pingüins tenen el coll molt llarg, només que no es veu, i ens adjunta una imatge en la que es veu un pingüí, entenc que dissecat, o que no es mou gaire, almenys en la foto, perquè és difícil moure's en una foto. Al costat de l'esquelet és, efectivament, es veu un coll. El coll del pingüí seria com una girafa en miniatura, gairebé. I, per tant, el que es pot dir és que és un coll llarg dissimulat. Per molta carn. O sigui, hi ha muntanya de carn... Si tu veus la radiografia del pingüí... No hi ha cap pingüí que s'hagi fet mai una radiografia. Això que has dit que no té vèrtebres al coll... Molt malament. Demana perdó, fes una declaració també, tu, demanant perdó. Hola, m'adreço a tota la població de pingüins. Sabíeu que al Pol Nord no hi ha pingüins? Ells ho saben, però no hi són. Per això... És pingüin explaining. Sí. Forma part de la declaració. No, és una fun fact. Bueno, és una dada divertida. Mira, escolta, el llibre dels fun facts, de Jaume primer... Perdona, m'estàs donant una idea per Sant Jordi que crec que ja ho he petat. Dada divertida de què? De tot. Dades divertides. Jaume primer. Una divertida. Sabies que la bandera amb la que va arribar a València és la bandera més antiga d'Europa, del segle XIII a principis, o alguna cosa així? Però quina diversió és, això? Bueno, pues, quina dada divertida és? La gent va a València i... No, que crec que... Bueno, és una dada divertida. Molt. L'inici de la ruta d'Estroi, quan va arribar Jaume. La ruta d'Estroi, que després la van fer cap amunt, però primer es va fer cap a baix, i per això va arribar el Carxa. Bueno, va, escolteu, cada dia deia, al final del programa, bueno, no deia, ho dic ara, al final del programa sortejarem un lot de caves Vilarnau. Una cosa, no parleu de Convergència o què? Sí. Explica què ha passat, perquè jo no en trec l'aigua clara. Bueno, en una entrevista al programa de ràdio i de televisió de la Gemma Nierga, ja sabeu que tot passa en aquest programa, cada dia hi ha un... No, això és que s'ha de felicitar la Gemma Nierga, perquè tot passa allà. Que treu titulars, que és el que no traieu vosaltres. Exacte, doncs la secretària general del PDeCAT, Àngels Chacón... I entrevista gent desconeguda, veus? Ha dit que no ha descartat al 100% que el seu partit
passi a dir-se Convergència. Però d'aquí a que se'n digui, doncs passarà... I d'aquí a que la gent sàpiga que és el PDeCAT, també... Sí, d'aquí a que la gent sàpiga que el partit d'Àngels Chacón... Primer han de saber qui és Àngels Chacón. Sí. Després el partit d'ella, que és el PDeCAT. On, està el, on és Artur Mas, que ara mateix està més centrat en fer el podcast. Youtuber, youtuber, exacte. Però... En tot cas, ha dit Àngels Chacón que no descarta que el partit PDeCAT torni a canviar de nom i torni a dir-se Convergència Democràtica. Ha dit que espera que el partit pugui mutar de nom, de fet. Muta més que les Tortugues Ninja, aquest partit, m'entens? Sí. I a més, són més que les Tortugues Ninja. Bueno, aquí hi ha hagut un munt de mutacions. Quantes mutacions ha tingut? Això què és? Un partit o Son Goku, guerrer de l'espai, superguerrer de l'espai, superguerrer de fase 2, de fase 3 i l'estadi final de qualsevol convergent. Què és? Josep Maldonado, aquell senyor que no sap si és l'avi del Barça o el Pare Noel, que es va passejant per tot arreu de dir, escolta, què s'ha de fer aquí? Això és política en majúscules. Bueno, doncs mira, aprofitarem per preguntar-vos què creieu que hauria de tornar. Exacte. Convergència? Sí. Unió? Partits independentistes que volen fer la independència? Això també hauria de tornar? Bueno, la qüestió, què hauria de tornar? Exacte. Què creieu que hauria de tornar? Envieu els vostres missatges amb la resposta raonada, sisplau. No gaire raonada, perquè seran molt llargs, llavors. Sí. Però raoneu. Raoneu poc, però raoneu. Sí. Exactament. Al Twitter, al Facebook del programa, al nostre compte d'Instagram, La Competència RAC1, i també a través del correu electrònic a lacompetencia@rac1.net. Allà on s'accepti el hashtag, que torni RAC1. Així ho endrecem tot. Que serà No, que torni... Què voleu que torni? És que era molt llarg, que voleu que torni RAC1? Sí que és veritat que pot portar a aquest equívoc, com si hagués marxat... Bueno, si de retruc feu una mica de bullir... RAC1 marxa cada dia, si ho escoltes per l'aplicació, cada dos per tres no va, no se sent... Ja ho han consolidat... O sigui, el forat que s'havia obert ja han posat el ciment... Operadora? Sí, operadora. Operadora. En fi, avui han passat més coses, però potser no són tan importants. Tot seguit les repassem. Endavant. No cal moure't de RAC1 per escoltar... La Competència. No creus que pela, carinyo. Sí, sí, fem via cap a casa. Quina rasca. Ràpid, ràpid. Rascar ràpid? Amb el rascar ràpid, en qualsevol moment del dia, divertir-se és el que toca. I pots guanyar fins a 300.000 euros. Loteries de Catalunya destina tots els beneficis a programes socials. Tria-les. Tots hi guanyem. Jugar amb responsabilitat és guanyar. I només si ets major d'edat. Movistar Prosegur Alarmes presenta una alarma que no és només una alarma. I si passa res dolent a casa? Reacciona de forma immediata davant una emergència i et dona assistència en menys de 29 segons trucant per tu a la policia. I tot això què costa? Ara per només 9,90 euros al mes fins a l'abril del 2022 contractant l'abans del 31 d'octubre. Consulta les condicions a les botigues Movistar o trucant al 900-200-730. Ens diem FIAC Assegurances. F-I-A-T-S. 5 lletres que donen tranquil·litat perquè també cuiden de la teva salut amb els millors metges i clíniques, totes les especialitats i una atenció excel·lent. I ara, si contractes assegurança de salut MediFIAC, tens 2 mesos gratis. FIAC Assegurances. 5 lletres que donen tranquil·litat. Informa't amb el teu mediador o a FIAC.cat. Viu una experiència única a les botigues Porcelanosa. Descobreix dissenys exclusius i una àmplia gamma de productes innovadors. Ens adaptem al teu pressupost. I ara aprofita els dies Porcelanosa del 15 al 30 d'octubre i gaudeix d'uns descomptes molt especials. Renova la teva llar al millor preu. Porcelanosa, sempre a prop teu. Necessites ampliar les lletres del mòbil? No aconsegueixes llegir la carta al restaurant? Per veure-ho tot perfectament, vine al mes dels progressius de General Òptica. Ara tens tots els vidres amb un 50% de descompte. General Òptica, la teva mirada ets tu. Fins al 20 d'octubre, Hipermercats Carrefour, tens la xirimoia amb un 40% de descompte a 1,79 euros al quilo i també el mango círculo de calidad amb un 34% de descompte a 1,69 euros al quilo. Carrefour, tots mereixem el més bo. Darrere d'aquest empresari que es qüestiona com el context condicionarà la seva empresa, hi ha una persona pensant que no es pot oblidar d'autoritzar les transferències. A CaixaBank Empreses sabem el que estàs pensant. Per això comptem amb un equip de professionals especialitzats i una banca digital específica per facilitar el dia a dia de la teva empresa i el teu. CaixaBank Empreses. Sabem d'empreses. Sabem de persones. Rigidesa de cervicals, contractures, sobrecàrrega als genolls, les cames o l'esquena? L'oli de magnesi d'Anna Maria La Justícia és una solució tòpica a base de magnesi, directa i eficaç per al tractament local de les molèsties i la fatiga muscular. Oli de magnesi d'Anna Maria La Justícia.
T'agradaria fer vacances tot l'any? Autosuministres Motor, la fira permanent del caravaning a Vic. Vine i aprofita les millors ofertes en caravanes, autocaravanes i campers. Les millors marques amb els millors preus. Himmer, Bürzner, Leica, Carado, Etrusco, Globecar, Niesmann. Viu la quinzena del caravaning amb portes obertes del 16 al 30 d'octubre. Demana cita prèvia a autosuministres.com. Vols registrar la jornada laboral? Tainet és la solució, a l'empresa i en el teletreball. Tainet, l'aplicació més fàcil i econòmica. Visita controlhorari.cat. Amb Verti pots gestionar l'assegurança del cotxe des del mòbil de manera 100% digital, siguis on siguis. Vine a Verti, que res no t'interrompi. Verti, la teva asseguradora digital. Des de RAC1. Estàs escoltant La Competència. Misteri de joc. Amb els Oscars. Bé, 5 minuts passen de 2 quarts. Continuem a La Competència. Ahir va fer 10 anys de la fi de l'activitat armada d'ETA. Te l'agafo amb la dreta. Què t'ha semblat? Bum! Te falta carrer, eh? Mira, ahir, 18 d'octubre, deia, tot just feia 10 anys que ETA anunciava l'aturada de la seva activitat. A menys és de costat. Ja ha tornat a caure, és que és brutal. Bueno, què? Es nota, la gent que tenim carrer es nota molt. Jean Paul, pots parar? Què diferència entre tenir carrer i tenir plaça? Pues que la plaça és estàtica i el carrer és moviment continu dintre del teu carrer. Te falta carrer. Pots callar? Jo ho faig per treure't ferro, el tema, que és molt seriós, i amb una mica d'humor pues, sempre passa millor i es fa menys temps. L'humor és el 3 en 1 de la vida. Recorda que t'ha dit abans la Noelia. Calla una estona. Vale, però una cosa és que m'ho digui la Noelia, que és una dona, i he de fer cas. Calla una estona. Vale. Gràcies, Noelia. Parlàvem de la declaració d'Arnaldo Otegi ahir 18 d'octubre. Ens n'explica més detall justament la Noelia. 10 anys després de l'alto al foc de la banda armada, ahir l'Esquerra Abertzale va presentar una declaració lamentant les víctimes d'ETA. Mira, ETA, sí. Quina casualitat. Va, es diu igual que com diem nosaltres a les veïnes malcarades de l'edifici de davant de casa. Sí. La ETA, sí. L'Enriqueta, la Quimeta, la Jaumeta, sí. La Pilareta, l'Antonieta, la Violeta, la Greta, la Julieta, la Marieta i la Simoneta, la ETA, sí. La ETA. Sí. Elles en són moltes, però nosaltres en som moltes més. Molt bé. Sí, jo segueixo. Otegi i Rodríguez van voler reconèixer el dany sofert i fer menció específica a les víctimes d'ETA, lamentant tot el succeït i el temps que es va allargar, i amb voluntat de mitigar el dolor en la mesura de les seves possibilitats. Sí. Han demanat perdó? Sí. Doncs fins aquí. Què passa? Si el País Basc ho ha fet, crec que és el moment que Catalunya també ho faci. Vull presentar públicament la meva declaració, que és la declaració del 19 d'octubre de Mohamed Jordi. Tu també tens una declaració? Ara t'ho explico. I aquí vols demanar perdó? Això una mica en general, ho farem per punts. Un moment, no vull fer spoiler, així que música de declaració institucional. Música de publireportatge. Gràcies. Hola. Com a portaveu de l'esquerra i una mica també de la dreta i del centre de l'independentisme, volem compartir amb la societat catalana, espanyola i internacional les següents reflexions. 1. Ho he clavat, eh? Molt bé, sí senyor, molt bé. El dia 6 i 7 de setembre del 2017 hi ha nacionalistes espanyols que ho van passar molt malament. Què va passar el 6 i el 7 de setembre? Jo no ho sé i ells tampoc, però si saben que ho van passar malament i, per tant, si ho van passar malament, escucha, yo aquí te doy abrazo, amigo, te doy mano. Ja. Yeah. D'acord? Hombre, ja seria hora que ens demanéssim perdó a tots. No, ja està, ja demana perdó. Moltes gràcies. Que ens demanin perdó a tots els constitucionalistes moderats que ens vam sentir agredits pels independentistes terroristes del Parlament. Sí. Amb Carme Forcadell, escopint ratafia amb foc a la cara dels diputats moderats, com si fos un fakir. Punt número 2. També demanem perdó pel 1er d'octubre. Sabem que no esteu acostumats a que les coses es decideixin votant i que preferiu que resolguin a pals i a por ells. Aquesta disculpa l'accepto de bon grat. Punt número 3. Els independentistes demanem perdó pel discurs del rei espanyol del 3 d'octubre. El vam fer treballar un dia. I això sí que no ens ho perdonareu mai. Ni olvido ni perdó un catalufo. Molt bé. Punt número 4. Perdó també pel 10 d'octubre. Gràcies. Puigdemont va posar... Què va passar el 10 d'octubre? Jo ja m'he perdut. Allò que Puigdemont va posar el fre de mà i la república va durar 8 segons. Ara, aquells 8 segons, amics espanyolistes, van ser l'apnea més llarga de la vostra vida. Sí, bueno, sí. Jo he de reconèixer que durant aquells 8 segons vaig tenir una mica l'ullal apretadet.
però el que va venir després està sent el postpartit més maco de la meva vida. Exacte. És com un xiringuito de jugones que no s'acaba mai. Sí. Gigantes. Punt número 5. Perdó també pel 27-o. Ara no recordo passar, si era el 27 d'octubre. Crec que són moltes dates. Tot era del 2017, això. Lo de la DUI, sí, que al final no va ser tan DUI. El 27, DUI. Sí, el 27. Punt número 6. Perdó també pels presos polítics. Sabem que els espanyolistes ho heu passat fatal tenint presos polítics sí, i sí. No podem reconèixer-ho, tot i que internament sabíeu que estàveu a l'altra banda de la història. No podia dormir. I no us ha passat mai res. Sí. En fi. Punt número 7. Perdó per obligar-vos a aplicar el 155 i per posar-vos-ho tan fàcil. És veritat que hagués estat més divertit amb una mica més de dificultat. Ja, bueno. Tampoc us demanàvem jugar en mode expert. Ja, ja, ja. Però sí que hagués tingut més gràcia si us ho haguéssiu currat una miqueta més. Sí. No sé, una mena d'escape room. No, escape room per nosaltres els catalans es diu Espanya. Sigui com sigui. Punt número 8. Perdó també per guanyar les eleccions autonòmiques amb més del 50% dels vots, tot i que 700.000 indepes es van quedar a casa. Bueno, que és guanyar amb una mà lligada. Això ja està més convidat. Total. No us en recordeu ni vosaltres. Proposo com a mesura de reconciliació desballestar tots els partits indepes, tancar la Generalitat i declarar definitivament la independència. Un cop declarada, es defensa, es consolida, et fas un nou estat i ja comences a fer altres coses que no tinguin, que no estiguin relacionades amb la independència. Així ja no tornareu a passar-ho malament. Hòstia. Fins aquí la declaració del 19 d'octubre. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure. I perquè no ho passeu malament, no direm puta Espanya. S'acaba la música! Bueno, va. Jo he trobat una... Doteu-me. Jo he trobat a faltar una mica d'autocrítica en aquesta declaració. Bueno, i immolacions per part de l'independentisme. Els independentistes haurien de pensar en l'altra meitat de catalans i fer autocrítica cada dia, cada hora, cada segon, cada minut. De moment farem una cosa, anirem a publicitat i quan tornem sentirem avui sí la recreació de com va ser el judici del cas Castor. Con la Tenia, senyorita. Hi haurà en Jep, hi haurà la senyorita i hi haurà la Tenia. Tornem a seguir. La competència. Donem canvi de 500, sisplau. Això és un rock. Que em posaria el RAC 1. RAC 1. A IBI fa 30 anys que ajudem les dones a fer realitat el somni de ser mares. Per això hem creat IBI Care, el primer programa de fertilitat que et cuida en tot, perquè inclouen les analítiques i les proves inicials, el suport emocional de l'equip de psicòlegs i la garantia que seràs mare o et tornem els diners. Demana la teva cita a IBI.es. IBI, on neix la vida. Comprem or. Vam ser els primers. Per això, avui som els millors. Número 1 en la compra de joies, rellotges i diamants. Nova botiga al carrer València 263. Un espai exclusiu de taxació i discreció. Comprem or. Els de la Moneda. 93-487-8749. De petita no sabia que el món canviaria tant, que viuria a l'era de les noves tecnologies, canviaria un missatge en una dècima de segon i que un diagnòstic mèdic tardaria tan poc. A Creu Blanca disposem de la millor tecnologia del mercat perquè res tardi en arribar. Truca'ns al 93 412 1212. Creu Blanca, ara és el moment. El musical Billy Elliot ja és l'esdeveniment de la temporada a Barcelona. Amb una nova producció i una posada en escena que enlluerna, gaudiràs d'una història plena d'emoció. Billy Elliot conquerirà el teu cor. I només podràs veure'l a Barcelona. Entrades a Teatre Victòria i a billyelliot.es. Hola, sóc un seitor. I jo sóc un seitor d'Olavox. Olavox, no me'n refio de comprar frescos online. A Olavox tens frescos de qualitat i proximitat. Els millors de Barcelona. Ui, sí, però ja puc esperar, ja. Olavox t'entrega la compra el mateix dia, en franges d'una hora. Ui. I si no queda satisfet, et tornen els diners. Ui, doncs sí que mola. Olavox, estalvia temps i diners combinant el súper i els frescos dels mercats municipals en una sola compra. I ara 20 euros de descompte a la primera compra amb el codi RAC. Hola, hola. Olavox.com, l'antisúper. Ui, sí, Olavox. Adeu, Lola. Uf, ahir a la platja i avui arreglant aparadors de Nadal. Ja ens podem posar les piles. Aquesta campanya ha de ser la millor. I hem de ser més digitals. Ho saps, oi? Ah, és que se'n fa una muntanya i no tenim temps. Si volem vendre més i millor, necessitem ajuda. Entra a reconnectant.barcelona. Són els experts en digital de Barcelona Comerç. reconnectant.barcelona. Rolex, Patek Philippe, Audemars Piguet, els clàssics sempre tenen valor. Si tens un rellotge especial i no el fas servir, no perdis ni un minut i visita Criso. Els seus especialistes et donaran la millor valoració pel teu rellotge, joia o diamant. Criso, al carrer València 256. Aprofita el temps.
actualitzada, renovada i més fàcil. RAC1.cat. Actualització constant perquè no us perdeu res de res. RAC1.cat. El portal de notícies de RAC1. La competència en re menor. Jo sóc un colom aquí. Jo sóc la moda. Ràdio Associació de Catalunya. Amb els Oscars. Un minut i tres quarts d'una, 8 anys després, ha començat... Sí. Hòstia, fa 8 anys, eh? Ha començat el judici de Castor. Buah, bueno, mola, del Castor. Mola, del Castor mola bastant, no? El què? Que jutgi un Castor... Ha de ser un Castor supermalvat perquè et jutgin, no? No, ho has d'haver fet molt malament. Que no va per aquí. Perquè normalment els Castors són animals que semblen com del bon rotllo. Sí. Sembla que hagin fumat 3 porros i no... I no, aigua. No, i beuen aigua i Doritos. No et llencis a parlar d'animals sense tenir ni punyetera idea, que ja t'han picat el crostó pel tema pingüí i vèrtebres. Bueno, però jo m'he llençat, és a dir, el futur és dels audaços. Vale. Bueno. Ah, tu no t'imagines... Està el cementiri ple d'audaços, eh? Tu no t'imagines un castor atracant una benzinera, per exemple, o evadint impostos, o fent al·lusió... Quan jo dic el judici del castor, no va per aquí. És que realment, un castor sempre sembla que estigui com de chill, sí o no? Està relaxadíssim, a més fan bastant riure, són com esquirols amb neoprè. Vols callar un momentet? Com deu ser un castor malèfic? No, no callis. Jo me l'imagino amb un monocle, fumant un puro. He vist castor, be like, aquesta bellota no és per menjar, és de hachís. Aleshores, és un mem d'internet que ho he reinterpretat. Mira, en veu. Calla un momentet. Parlem del judici de la plataforma. La plataforma castor. Parlem del judici de la plataforma castor. Pues un castor en plataformes, pues deu ser un drac castor. Bueno, Manel Vidal, bon dia, Manel. Bon dia, bueno, finalment. Ja has parlat abans, però jo torno a dir gràcies, bon dia. Gràcies, a mi sempre m'agrada que sí. Bon dia, Òscar. Finalment, només es jutja dos exdirectius de l'empresa responsable de la plataforma Castor, que és Escal UGS, i els demanen 7 anys de presó per delictes contra el medi ambient. Ah, per favor, escolta'm, vull dir... Ja ho has dit tu, Miquel, vull dir... Són exdirectius. Ja no... Vull dir, alguna cosa hauran fet no del tot bé, que ja són exdirectius. Ja se'ls ha jutjat, no? Han pagat el preu. Han pagat el preu, vull dir, escolta, no els feu tornar a passar per un cop. Vostè és un liberal que... Si l'empresa ja ha aplicat la justícia, per què la justícia de tothom? El protocol intern, que se'n diu. Exactament. Vull dir, escolta, no en feu un gran massa. O sigui, amb això és del mig ambient. Sí. També, que ara tots esteu obsessionats pel mig ambient. Medi ambient. El medi ambient? Sí, és però el medi. Però tu saps parlar català? Sí, no, es diu medi ambient, a mi que m'expliques. Posa'm medi a barra de pa? No, però... Sí, posa'm no, posa'm medi xusco. Medi xusco, no, seria el crostó, la punta... En fi, prou, què diu? O sigui, no res, prou, tot no... el dia aneu vosaltres, aneu separant l'orgànic del rebuig. Tot el dia llançant les ampolles de vidre, una per una. A les 5 de la matinada, alegrant la vida als veïns. Els que viuen davant. Que viuen justament o a sota del contenedor. Home, a sota hi ha el metro, no? Des de luego. O a dins, els fakirs, els que viuen a dins del contenidor de vidre. No sigueu centralistes, no sigueu centralistes. Ah, clar. Jo estava pensant... Hi ha pobles de 3 persones on no hi ha... Amb dinerós. El vidre se'l bufen ells. Què diu? No, res, vosaltres que esteu obsessionats amb el medi ambient aquest que dius tu... que si fent compostatge a base de cucs que es mengin les restes podrides de menjar, no ho tirem a la papelera, que això es contamina. Posem-hi a casa, construïm, en lloc on tenim el balcó, fotem-hi terra a terra, terra al terra, que ja és una redundància, terra... i posem-hi cucs que es mengin el menjar i després facin caca i facin amb la seva caca, ells mateixos ja fan cendrers i coses d'utilitat. Una cosa és salvar el planeta, que dius, bueno, mira, encara ho puc entendre, salvar el planeta. Bueno, això ja ho feia supermal, no? Però cal que a casa vostra faci pudor de molsa podrida? Bueno, I de tenir cucs allà tirats al balcó? No sé, penseu-hi. Sí, vostè no fa res de tot això, entenc. Jo? Va. Tu creus que em posaré a llançar les botelles de quinto buides d'una en una, com si fos un boig, comptant-les, cling, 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 si us veiéssiu amb els meus ulls. Mm-hmm. Deixeu estar la patxamama, home. Sí, ja està, home, ja s'ha entès. Felicitats. Bueno. Mira, aquí teniu el vostre diploma de bones persones. Va, recordem que ben bé que era la plataforma Castor, Manel. Sí, la plataforma Castor era una infraestructura instal·lada sota el mar a 22 quilòmetres de Vinaròs i Alacant. Es va construir per emmagatzemar gas, però les injeccions als dipòsits van provocar més d'un miler de terratrèmols a les Terres de l'Ebre. Bueno, escolta, coses que passen.
No, de més, això és els terremotos, hauria de ser el més divertit que ha passat a les Terres de l'Ebre els últims 50 anys. Vol callar d'una vegada, sisplau. En un principi es van imputar 18 persones, entre les quals hi havia responsables del Ministeri d'Indústria i Medi Ambient, els que van signar un informe que considerava apte aquest projecte del castor. Mire, jo tinc una possible solució a aquest cas de negligència tan flagrant de l'estat espanyol. Sí, a veure, digues. Haver declarat la independència. No sé per què, però m'ho esperava. És que si haguéssim declarat la independència, ara no caldria provocar terratrèmols al nostre territori per emmagatzemar gas, perquè li hauríem regalat Cadaqués i Port de la Selva a Vladimir Putin, i ara tindríem gas gratis. Tarifa plana de gas. Això sí que és una autèntica jugada mestra. Gràcies, Mohamed. Ets el líder que aquest país necessita. Per fer una revolució que tothom recordi, vota Mohamed Jordi. No, sisplau. No sóc jo, sou vosaltres. Jo sóc vosaltres. Jo sóc vosaltres i vosaltres sou jo. Sí, sí. A tots... Lo qual és raríssim. Raríssim. A tots els imputats se'ls va arxivar la causa i només es jutja... Només es jutja aquests dos exdirectius d'Escal UGS que es diuen Recaredo del Potro. Recaredo del Potro, té nom de tenista. Sí, i José Luis Martínez Dalmau. Mira, té apellido de terrorista. Correcte. Els dos van declarar ahir per les injeccions de gas que es feien a la plataforma i van dir que eren del tot correctes. Una cosa, expliqueu tot això de la plataforma Castor sense dir el nom clau, eh? I això té molt de mèrit, clar, perquè ara estem en una etapa de pacificació de baix relleu, i vam a llevar-nos bien, i vam a echar-nos unes risses, i tothom té una hipoteca per pagar, botiflers. Què vols dir? Home, que esteu amagant el nom del principal protagonista del Castor. Ara, no m'estranya que tingueu por per fer enfadar el president d'Espanya. Pedro Sánchez ara és el màxim responsable de tot això que està passant. Què conya? President d'Espanya de debò, Florentino. Sí, ara ho anava a dir, de totes maneres, Mohamed, perquè Escal UGS és, efectivament, una filial d'ACS, que és l'empresa de Florentino Pérez, que, per cert, no sé si ho recordareu, quan va haver d'aturar l'activitat de la plataforma Castor, va reclamar una indemnització a l'Estat i li van donar, són 1.350 milions d'euros d'indemnització. Ho va signar l'Estat, clar, si tu signes això s'ha de pagar. Això és de justícia. Esteu parlant de Florentino Pérez, Don Floro, un dels millors insultadors d'Espanya, juntament amb Federico Jiménez dos Santos i un servidor de vostès. Bueno, molt bé, sí. Us en recordeu dels àudios de Florentino, no? Sí. Coentrao és un... Tolili. Sí, efectivament. Cristiano és un imbècil. I Mourinho, un anormal. Casilla és un pobre hombre. Ja un tío muy corto, un perrito faldero. Però, a més, va dir que no s'hi veia del tot bé, Casillas, que és encara més falta. El pitjor que li pots dir a un porter. Això i que no té cames. Bueno, sigui com sigui, literal. Però... Mira, fem una cosa. Jo us explico jo com anirà. Això és el judici del Castor. No, ara no. Vinga. Anirà tal que així. Sí. Hi haurà molta gent, perquè és un judici pues, popular, vull dir, tothom fa els 8 anys que se'n parla. Lo riu és vida. Exactament. Lo mar també, Bueno. No he vist el mar, sinó el mar. Todos de pie, entra su señorita. Però, aviam, quin judici... I ara entro jo, com a jutge, amb el... Amb la massa. Vamos a ver. Se abre el juicio número... 3.452/38B. El pueblo... contra Castor. Plataforma Castor. Sí. Buenos días, señores fiscales. Fixa't que he fet com una mica de Bartomeu. Sí. Buenos días, señores fiscales. Sí, com va tot. No señores fiscales. No. Señores fiscales. Seres fiscales. I no enganya. Seres abogados. Són quatre síl·labes en una. Seres del jurado popular. Si lo hubiera, hubiese. Sí. Ara mismo no he llegit els diaris, no he llegit si n'hi ha o no. I no sap com va en judici, perquè... Buenos días, señor que dibuja lápiz Statler del número 2, precioses estampas de este juicio porque no se permite la entrada a fotógrafos. Se abre la sesión. Molt bé. Silencio un moment. Silencio. És la mateixa gent, però parlem més fluixent. És un silenci. Un poco de decoro, per l'amor de Déu. Sí. Hoy venimos a juzgar el caso Castor. En esta basílica de Toledo, con este eco. Me hace tan gana. El caso Castor, que fue el tema este de la plataforma que va provocar un milió de tremolors en pueblos del Montsià i del Baix Maestrat, que al parecer són sitios reales. Perdó, els països catalans existeixen. Sí. Aquí no ens ho creiem, però a Madrid sí. I ens volen fracturar i esquerdar per separar-nos. En aquest cas, literal... ¡Silencio! Vamos a ver, socialistas, permítanme que me acerque al estrado. Però si vostè ja és, vostè és el jutge, què s'ha d'acercar a l'estat? Està barrejant pel·lícules, està barrejant tradicions... Hi ha un efecte d'això d'uns passos. Sí. És vostè en talons. Acerca l'estrada. Llamo a declarar al senyor Castor. Mm. ¿Cómo?
Que el señor Castor no se ha presentado al juicio que lleva su nombre. ¿Mm? Que está muy ocupado comiendo bellotas y poniendo cara de sorpresa en GIFs de internet. ¿Pero desde cuándo? I ara, per què grinyola la porta? Hi havia una mica de corrent d'aire. Sí, el típic que queda mig oberta. Però no me distregueu, que el jutge ja té tota la informació per dictar sentència. Però si encara no ha declarat cap de les parts... I vostè... Si falta, què fa? Calla-se! Sí, tot el que ha de saber el jutge ja ha sortit als medis de comunicació. Mm-hmm. Veus, aquí sí que està ben utilitzat medis de comunicació. Sí, però... No el medi ambient, sí, no. Home, sí, el medi de comunicació. Vale. Caso sobreseído. Se levanta la sesión a desayunar todo el mundo. Arriba a España. Ja n'hi ha, però fem una cosa. Anem a publicitat i quan tornem regalem els caves Vilarnau. Qui se'ls endurà? Una de les persones que ha contestat això, què vols que torni, no? Era la pregunta que fèiem fa una hora, pràcticament. Què voleu que torni? Què voleu que torni? Tot seguit, caves Vilarnau. Ràdio Llatina Internacional. Vamos a celebrarlo bien. És un missatge de la competència. Arracu. Direcci Succal dona suport a la cursa de RAC 1. El 31 d'octubre a Badalona, comptem amb vosaltres. Perdoneu, a quina hora obriu? A les 6:49, ben puntuals. 6:49? Amb les 6:49, dilluns, dimecres i dissabtes, divertir-se és el que toca. El pot és de més de 3 milions d'euros. Loteries de Catalunya destina tots els beneficis a programes socials. Tria-les, tots hi guanyem. Jugar amb responsabilitat és guanyar, i només si ets major d'edat. El RAL és una raça de porc realment única, perquè la carn és realment melosa, per una carn i uns embotits realment deliciosos. RAL d'Avinyó, realment brutal. Hola, sóc la Míriam de Carglass. Sabies que la majoria de sistemes d'ajuda a la conducció funcionen amb una càmera situada al parabrisa? Doncs en cas de substitució, cal recalibrar-la. A Carglass disposem de l'experiència i la tecnologia perquè torni a funcionar correctament. Demana cita. Carglass canvia, Carglass repara. I també recalibra. Sabies que els conformistes paguen fins a un 60% de més en la seva factura energètica? Sigues inconformista. Tria una nova caldera intel·ligent Saunier Duval que aprèn dels teus hàbits per oferir-te el confort més gran o la més eficient solució d'aerotèrmia que estalvia fins a un 60% en energia respectant el medi ambient. Entra a saunierduval.es i emporta't fins a 200 euros de regal. El 21 d'octubre és el Dia Mundial de l'Estalvi Energètic. Celebra-ho al Corte Inglés amb fins al 20% de descompte en bombetes, endolls i termòstats intel·ligents i equips solars. I un 40% en olles de pressió Perfect Premium de WMF. És el moment. Estalvia energia i viu millor. Fins al 21 d'octubre a la botiga, web i app del Corte Inglés. Notificació Securitas Direct. Persona detectada al jardí. Deu ser el jardiner. Correcte, mira'l. Sempre arriba puntual. Oh, que bé funciona Securitas Direct. Dona molta tranquil·litat tenir-ho tot controlat a casa i saber que, si passa qualsevol cosa, ells s'encarreguen de tot. Confia en Securitas Direct. Experts en seguretat. Truca'ns al 944 45 46 o calcula a securitasdirect.es. Per recordar-te de l'11 de l'11, pensa en les teves paraules preferides. Climatitzat té 11 lletres. Temps lliure té 11 lletres. Illes Caiman, 11. Doncs Pop en té 3. Ja, però un Pop a Feira en té 11. Ja hi ha a la venda el cupó del sorteig 11 de l'11 de l'11. Amb un premi d'11 milions i 11 premis d'un milió. 11 de l'11 de l'11. El dia que te'n recordaràs sempre. 11. Juga responsablement i només si ets major d'edat. En Verti paga només pels quilòmetres que facis amb l'assegurança Cuenta Kilómetros des de 89 euros l'any. Vine a Verti i que res no t'interrompi. Verti, la teva asseguradora digital. Arnús, apagos lo transistor! Estàs escoltant La Competència. Ja va ser hora, ja va ser hora. Així? De 12 a 1. Els caves Vilarnau, sí. Avui han fet una crida especialíssima perquè contestéssiu i a la millor resposta de la pregunta què vols que torni, doncs li donarem als caves Vilarnau. Tres ampolles de Roser Delicat. Ens ha trucat molta gent, no, Noelia? Sí, ens han enviat bastants missatges en general amb el hashtag que torni RAC1. Vale.
Per exemple, el Lluís de Cé diu que tornin la guillotina i les carlinades. La gent està per les tradicions. Directament, eh? Sí, tornin sí. La guillotina i les carlinades. Millor que aniríem. Les carlinades són una tradició, denominació d'origen catalana. Ja n'hi ha prou de fer creure a la gent que els catalans hem estat sempre pacifistes. Jo també vull ser pacifista, sí? I tant que sí. Però ja ho seré quan tingui un exèrcit, que és més fàcil. Quan tinguis un exèrcit al darrere, que et pugui protegir. Exacte. Ja. Han enviat més missatges, no? Per exemple, Noelia... Sí, tenim un altre missatge que diu que tornin les discoteques dels 90, la majoria de música màquina era de producció catalana i fins i tot això, amb això ens hem deixat prendre. Ei, què passa, maquitoquis? Que tornin els 90 i la nostra música. 90, eh? Éreu de Chassis? Éreu de Megatron? Sí. Éreu de la Sala del Cel? Heu ballat el Flying Bird fent llesca amb el palmer de la mà, com qui talla una alzina amb una destral? Sí. A les 4 de la matinada dient encara queda molt de camp per córrer. Sí. Tu ets els nostres! Encara et lleves al matí i sents a les orelles un xiulet agut, com si el Titanic t'avisés que hi ha un iceberg davant teu. Ha passat això? Encara et passa? Veus l'iceberg com si estiguessis allà mateix? Veus dracs sobre l'iceberg? Si això va passar als anys 90 i encara hi ha encara gent... Encara dura! I si encara dura, tu ets els nostres! Ei! Ja tornin els 90 i les discoteques, sisplau. Ara m'estic imaginant... És un iceberg de cocaïna. Ara que arribem ja al final del programa... Aquesta dada... T'imagines començar el butlletí de la una amb aquesta música, José? Doncs és la música que s'emporta als Tres Cames Vilarnau. Aquesta persona, com es diu, Noelia? RGA. Té un pseudònim, RGA. No, és que als 90 ens dèiem així. RGA. RGA, H2O, tocat i enfonsat. Molt bé, doncs RGA, enhorabona. Nosaltres tornem demà a la competència. Feu bon dash. La música catalana era maquineta. Sí.